Bon dia a tots i a totes de nou en el programa de nutrició que tenim aquí a l'Hoy por Hoy de Ser Maestrat. Tenim de nou una setmana més a Cristian Fernández. Bon dia. Bon dia, Cristian. Encantat d'estar per aquí un altre cop. Encantat de que ens portes aquests tants bons consells que ens portes totes les setmanes. I bé, de què parlarem avui? Doncs avui m'agradaria parlar del dijuni, el dijuni intermitent que està ara molt de moda i molta gent potser ho ha escoltat parlar, inclús gent que potser ho està fent i li està anant bé o malament. Llavors, m'agradaria una mica parlar d'aquest tema que hi ha molt de moviment i molta... Es parla molt al carrer. La veritat és que sí, entre els meus amics he sentit molt el dijuni intermitent aquest que els havien recomanat i tal, però no sé si ho fan del tot bé. Entonces, primer, podem començar què és el dijuni intermitent. Clar, doncs el dijuni intermitent consisteix en no ingerir aliment i no ingerir aliment durant un cert període de temps, no? De fet, tothom fa una espècie de dijuni intermitent perquè quan tu sopes i després te'n vas a dormir, doncs fins al dia següent, doncs aquelles hores en les que estàs dormint, doncs ja estàs fent un dijuni, no? Són unes hores en les que no estàs ingerint aliment, val? Però, clar, per fer un dijuni intermitent com a tal i per poder notar alguns beneficis, doncs hauríem d'allargar-ho una miqueta més en les hores. Val? Llavors, normalment seria a partir de les 16 hores de dijuni, on ja seria com aquest dijuni intermitent i amb aquests efectes que poden ser positius. La veritat és que sí, podríem també, m'agradaria que ens pogueres profundir un poquet més, no? Perquè, clar, al final hi ha moltes dietes o moltes coses que referen a la nutrició se fiquen de moda i tot el món ho fa i per què sempre es fa tan de moda, no?, aquestes coses. Clar, agafen modes perquè potser moltes coses venen dels Estats Units, a vegades també, igual que en altres àmbits, no només de la nutrició, de l'alimentació, i després doncs venen aquí, generen com una mena d'interès perquè és com a diferent, hi ha persones que ho proven i com sempre, doncs, persones que els hi va molt bé, persones que no, llavors com que sempre genera aquesta controvèrsia, es fa molt eco i llavors doncs, la gent com que acaba aquí arribant amb una forma exòtica, no? Però hem de comentar també que el que és el dijuni no seria una dieta com a tal, no és la dieta de l'ayuno intermitente, el dijuni intermitent, sinó que realment es basa en un protocol, no? És un protocol que a nivell clínic també a vegades s'ha utilitzat, en el que ha de començar i ha d'acabar, no? Seria el més raonable, val? Exacte, al final són, com bé dius, no? Són modes que ens venen la majoria dels Estats Units i que nosaltres adaptem, Mm. com sempre, la majoria de coses, no? Sí, totalment. Però clar, avui d'això, a veure si podem donar una mica de recomanacions o posar una miqueta més de llum en aquest tema per veure si realment és aconsellable o no i si pot anar bé o no per segons quines persones també, val? Perquè a més jo que sempre considero és que si hem de fer aquest tipus de protocol i el volem fer bé i volem millorar la nostra salut, no empitjorar-la, doncs ho hem de fer sempre acompanyat d'un professional o d'alguna persona que sàpiga per portar-nos correctament. La veritat és que sí, no? Al final jo crec que totes aquestes modes tenim que analitzar-les i dir si són realment sanes o no són sanes i també quins beneficis tenen. Clar, exacte, sí. En quant a beneficis, per exemple, doncs sí que és veritat que seria recomanable, per exemple, practicar el dijuni en situacions en les que tinguem sobrepès o obesitat, doncs aquí sí que podria estar ben aconsellat, perquè com dir-ho d'alguna forma, tancaríem una mica aquesta finestra d'alimentació i, clar, al reduir, al dispondre de menys hores per poder menjar, doncs, evidentment, entraran menys calories a la nostra alimentació, no? Llavors serà més fàcil, doncs, ja et dic, que en persones amb sobrepès o obesitat es poden beneficiar, però, clar, el que hem dit, que hem de fer-ho coherentment per saber si estem trencant o no el dijuni, si ho estem fent bé, de quina forma després hem d'alimentar-nos, en aquella petita finestra. No val, doncs, alimentar-nos del que vulguem i després fer un dijuni de 16 o de 18 hores, no? Que podria ser que la persona perdés pes, però evidentment no estaria perdent pes, com hem comentat, d'una forma sana i saludable i segurament en comptes de greix estaria perdent múscul o inclús desmineralitzant l'os. També s'ha vist que casos en persones de diabetes o prediabetes pot ajudar també, seria recomanable, i també casos en les que la persona tingui el metabolisme una mica atrofiat, no? Es diu el síndrome metabòlic.
i llavors això també aniria bé per persones que tenen un metabolisme més lent, doncs per acabar d'accelerar-lo i per ajustar-lo, no? Que tindre un nivell adequat. Val? Hem d'entendre realment que els animals ja de per si fan un dijuni, no? A vegades han de caçar, han d'estar moltes hores o inclús dies sense aliment. Nosaltres ancestralment també teníem aquesta situació, aquest context durant milers d'anys i el nostre cos doncs, encara té aquesta biologia. No? Llavors està totalment adaptat per passar hores en les que no ingerir aliment i hores en les que sí. No? Llavors aquests contrastes avui en dia crec que s'han perdut. Estem habituats a fer 5 ingestes o 7 o 8 o les que sigui, no estem constantment picotejant qualsevol cosa en qualsevol moment i això és el que a vegades genera aquest síndrome metabòlic també. No? Llavors, persones que també tenen sobrepès o obesitat i, a més, doncs, passen gana, no poden aguantar ni 2 hores i ja tenen que estar menjant, doncs, i el metabolisme també està lent, doncs també els hi pot anar molt bé. La veritat és que sí, no? També pues, jo crec que ens tindrien que centrar un poc perquè en referent, perquè hi ha gent que li pot anar bé, com tu dius, però hi ha altra gent que no, Sí. no és recomanable. No? Quan podria ser aquest pues, dijuni contraproduent? Contraproduent. Sí, doncs aviam, en principi també es desaconsella realitzar-ho en nens, evidentment, en dones embarassades, en gent gran també en persones que tinguin TCA, trastorn de la conducta alimentària, i també s'hauria de valorar també en persones que tinguin alteracions a nivell hormonal també, no? Que tinguin les hormones doncs, una mica desajustades, tampoc seria adequat, i també veure, al final, per això dic que sempre s'ha d'acompanyar amb un professional per valorar si es pot fer o no, perquè també doncs, en funció de la medicació que estigui prenent també la persona, doncs també s'hauria de valorar, i també en persones que vulguin guanyar massa muscular i que han d'ingerir més quantitat de calories, doncs tampoc ajudaria, perquè al final, com he comentat abans, al tancar aquesta finestra d'alimentació, al aportar menys calories, doncs la persona, si vol guanyar pes, vol guanyar múscul, li serà molt més complicat i tampoc seria adequat, no? La veritat és que sí, no? Cadascun se li diria que fer una dieta, un dejú pues adaptat, no? Com bé dies, no? També, per a aquestes persones que Sí. sí és recomanable, com se podria realitzar? Doncs a veure, aviam, normalment simplement saltant alguna ingesta, no? Si fem, per exemple, un esmorzar, un dinar, un sopar, doncs hi ha persones que a vegades diuen pues jo ja no esmorzo i m'espero, em vaig a dormir, no? I jo sopo, em vaig a dormir i el dia següent jo no esmorzo, ja m'espero fins l'hora del dinar, a la 1 o a les 2, no? Aquest seria un mètode i molta gent doncs, li va bé, perquè doncs, ja es lleva, es pren un got d'aigua, per exemple, o un cafè, i ja marxar a treballar i ja està, no? Però l'opció que és millor, més sana, més saludable i que el nostre cos assimila millor seria l'altra, seria saltar-nos el que és el sopar. Llavors fer un bon esmorzar, fer un bon dinar i després ja mirar de no sopar, ja mirar d'aquí hidratar-nos al llarg de la tarda-nit, doncs bevent aigua, tés, infusions, però no ingerir cap aliment. El cos està més aviat pensat, hi ha una cronobiologia, que és els horaris, com afecta l'horari i la llum solar o no al nostre cos amb la nostra alimentació i està pensat el cos per ingerir aliment quan hi ha llum. Quan hi ha la foscor, doncs no ingerir aliment. No? Llavors penso que és més adequat fer aquest dijuni saltant-nos, per exemple, doncs, el que seria el sopar. Val? La veritat és que és una bona recomanació, però com bé diem, recordar no, que per a totes les persones no és adequat el dijú, sinó per a les persones que pues, com bé comentaves, pues, ho puguen fer o en este cas el nutricionista te recomana fer-lo, no? Perquè, per exemple, algú que vulgui Sí. perdre pes perquè té 4 o 5 quilos de més, no només és vull perdre pes, sinó s'ha de mirar realment si esta persona pot fer el dijú. Clar, és que he comentat abans això, que el dijuni intermitent realment no és una dieta, és un protocol que a vegades jo a consulta ho puc posar puntualment, però sempre el que faig i una persona si vol perdre pes o qualsevol objectiu, no? Que partim sempre ha d'estar establert a partir d'uns bons hàbits.
val? Que he dit abans, de res, no serveix de res menjar malament, no tindre una bona estructura d'alimentació i fer el que hem dit, no? Mira, doncs em salto els sopars i ja està. Aquesta persona potser anirà baixant de pes, però no baixarà amb uns bons hàbits, no sabrà alimentar-se correctament i estarà baixant d'una forma que estarà empitjorant la seva salut, no? Llavors sí, és un protocol que es pot realitzar, però sempre hi ha d'haver una supervisió d'un professional que valori i que ho treballi amb el context, no? amb el global de tot, sobretot partint de que hi hagi una bona base amb bons hàbits. Parlant un poquet dels aliments que no trenquen aquest dijú, quins serien? Doncs realment, aliment com a tal ja trencaria el dijuni, llavors hauríem d'anar per begudes. Llavors, el cafè hauria de ser cafè sol, sense sucre, evidentment, sense mel, sense panela, inclús sense estèvia i sense cap edulcorant, perquè també els edulcorants poden activar, poden trencar aquest dijuni. Llavors hauria de ser un cafè totalment sol, aigua, evidentment també, per hidratar-nos, aigua amb gas també, tés o infusions també les podríem prendre, però igual també han de ser sense cap tipus d'edulcorant ni sucre, i caldos vegetals de verdura. Val? Llavors, aquestes coses que acabo de nombrar sí que podríem anar prenent-les i no ens trencarien el dijuni. Hi ha persones que a vegades, doncs, el que et comentava, no? Que salten l'esmorzar i diuen, mira, doncs ja em salto l'esmorzar i vaig fins l'hora de dinar, però potser a les 7 del matí s'han pres un cafè amb llet o amb un cafè amb sucre i pensen que continuen amb dijuni. I no, ja l'has trencat aquí, no? Llavors, és interessant també, si fem un dijuni, saber, com he comentat abans, quines són les opcions que no trenquen el dijuni i t'assegures que continua treballant el teu cos doncs, amb aquesta lipòlisi i aprofitant d'aquests beneficis que pot tindre. Pues sí, la veritat, també hem parlat no, un poc de què és, no? Però com ho podem aplicar a les nostres vides? Com ho podem aplicar a les nostres vides? Bàsicament és com he comentat abans, no? Per exemple, una situació en la que podríem aplicar-ho a vegades també, que potser ho apliquem de forma natural, és quan tenim un dinar molt copiós, no? Per exemple, de diumenge, que ja hem començat més tard aquest dinar, l'hem acabat també més tard amb la sobretaula i de més, doncs clar, aquí potser la persona ja està gairebé quasi empatxada i no s'ho farà, no? Llavors ja directament ja fem un dijuni intermitent quasi per obligació, no? I pot ser útil també, no?, en aquests moments puntuals en els que a vegades doncs, ens saltem una mica la nostra alimentació habitual i hem tingut un dinar més copiós, doncs una forma de compensar-ho molt sana i saludable podria ser això, no? A partir de les 5 de la tarda, per exemple, ens prenem un iogurt, seria ideal prendre un iogurt natural. Per què un iogurt natural? Doncs perquè l'últim aliment que li puguis donar per començar aquest dijuni, si pot ser un iogurt natural, serà genial perquè són probiòtics, té microorganismes que li anirà molt bé per la teva flora intestinal, per la teva microbiota. Què significa? Que, clar, tu ja començaràs el dijuni i l'últim que li has donat ha sigut aquests microorganismes a través del iogurt natural, com un probiòtic, i ajudarà a reequilibrar la flora intestinal teva també. Val? I llavors, si prens un iogurt, per exemple, a les 5 i després ja beus aigua, tés, infusions per anar hidratant al llarg de la tarda-nit i ja t'esperes fins al dia següent a l'esmorzar. Si a l'esmorzar ja el fas a les 9 del matí, doncs serien 16 hores, que és el que hem comentat, que 16 hores, a partir de 16 hores ja seria com el dijuni intermitent fent l'efecte correcte. També comentar a vegades doncs, que podem allargar-ho a 18, hi ha persones que ho allarguen a 20, i a vegades doncs, hi ha gent que pot allargar inclús a 24 hores, no? És a dir, doncs, un dia sencer sense menjar. Però com hem dit, tot això hauria d'estar ben supervisat per un nutricionista, en aquest cas, que ens valorés si realment el nostre punt de partida és viable i abans d'això hauríem de primer treballar uns certs hàbits nutricionals, com hem comentat. Pues la veritat, Cristian, que són molt bones les recomanacions que ens dones, no? I per últim, pues m'agradaria que ens deixeres en un missatge, sobretot en referent a este protocol del dijú i finalment deixar-nos, no, que al final és molt recomanable demanar consell al teu nutricionista. Clar, correcte, totalment. Sí, sempre que vulgueu fer qualsevol estil de vida, uns hàbits diferents o vulgueu provar
qualsevol dieta, alimentació, doncs, bueno, no deixar-se portar per tota la informació que pugui haver per internet o pel que ens puguin dir una persona que li ha anat molt bé o no, perquè a vegades és això, podem veure des de fora un canvi físic molt important i molt impactant en alguna persona que coneixem o inclús en les xarxes socials, però no estem veient realment aquesta composició corporal que parlem, no? Que a consultes el que valorem també molt és veure la quantitat de múscul, de greix, de densitat òssia que tenim per valorar si realment aquest pes que hem perdut o hem guanyat ens ajuda a millorar la nostra salut. Val? Això penso que és superimportant i per això que com hi ha aquests canvis que no es poden veure fàcilment, doncs els hem de valorar a consulta i millor que vagi sempre acompanyat d'un professional. Pues, Cristian, de nou, moltes gràcies, no, per estar aquí totes les setmanes en Natros i res, donar-te les gràcies per informar-nos i sobretot donar-nos aquests consells tan importants sobre la nutrició. Sí, perfecte. Mira, si hi ha algú més que vulgui estar interessat, doncs en continuar rebent més informació, doncs tinc 2 llocs on em poden trobar. Si tenen Instagram, poden buscar-me amb Pierre de Barriga, és el meu nom, i si no a la pàgina web també, que és pierdebarriga.com, doncs allà també poden entrar i rebre més informació, tindran també una newsletter on vaig enviant consells cada dia. Moltes gràcies, Cristian, i res, ens veiem la pròxima setmana en un programa més de nutrició. Gràcies a tu també, Cristian. Molt bona setmana. Molt bona setmana, moltes gràcies.